desde pequeño entendí que hay algunas palabras que da miedo decir. Y ese miedo rompe vidas. You know how to make your mornings run smoothly? What? Demoiselle, s'il vous plaît. How romantic. A romantic, energetic breakfast. Some Chateau de Vache? Velveeta biscuits, 4 hours of energy to get you through the morning. And now, with 1, 2, 3, 4 different flavors. Parlar de Nulles i parlar de Darnats és parlar d'una història, un poble que segurament escriu en vi la seva història. I creient en això, creient en els orígens, i només coneixent els orígens, sabrem cap on anem. Tot aquest enoturisme, una mica l'intentem explicar doncs, de forma molt, molt pròxima, de forma molt sincera. És el principal objectiu, mostrar la bellesa i la feina tradicional que hi ha darrere d'aquest meravellós taller. El que es fa cada setmana són les visites guiades, són visites guiades que duren aproximadament entre una hora i mitja. És explicat en aspectes tècnics, aspectes també històrics i aspectes culturals. I després doncs, ho acompanyem tot d'un tast acompanyat d'aperitiu, no podríem dir. Si tinguéssim els mitjans per pintar... En molt poc temps podríem tenir una identitat formal dintre del moviment, ser més definida.